Bé, jo no parlaria tant de model. El que és una evidència és que estem davant de la millor temporada pel que fa als resultats del primer equip de futbol de la història del Barça i, per tant, el que hem d'intentar és mantenir, perquè superar serà impossible aquest nivell de resultats, d'exigència, d'entrega, de compromís que el Pep Guardiola està tirant endavant. La nostra voluntat serà mantenir aquest model, mantenir-lo, si és possible, per molts anys. Intentarem convèncer el Pep de que estigui amb nosaltres una bona temporada i, per tant, sí, la prioritat absoluta serà, pel que fa a estructura esportiva, mantenir aquests èxits. Jo vull dir que el continuisme, el que s'entén per continuisme, no garanteix la continuïtat d'aquests èxits. No es tracta tant de models, es tracta més de definició d'estructures esportives. I, per tant, en el nostre cas, si ens convertim, o em converteixo, en el president del Barça el proper 13 de juny, la primera prioritat pel que fa a l'estructura esportiva és garantir que l'entrenador del primer equip continua i, per tant, assegurar en la mida del possible que aquests èxits continuïn. Sí, nosaltres presentarem i incorporem en el programa un disseny del que ha de ser, al nostre entendre, l'estructura esportiva del club. Certament tindrem molt d'interès de poder-lo parlar amb el Pep Guardiola quan arribi l'hora. I d'aquestes converses que tindrem amb el Pep, diguem-ne, acabarem de definir quin és el model definitiu. Però entendràs que aquest interès que tinc de parlar amb ell primer faci que no ara te'n pugui parlar en detall d'això. Tenim molt clar què és el que voldríem, tenim encara més clar que volem parlar-ho amb el Pep i quan ho hàgim fet configurarem de manera definitiva quina ha de ser l'estructura i quins noms han d'ocupar cada un dels càrrecs.